La segona pregunta està relacionada a la setmana passada. La setmana passada li vaig explicar el tema de les presons de Catalunya. Vostè diria que el miraria. El director de comunicació va dir que sí. Estic asseguda perquè no m'han dit res. I cada setmana van sortir coses. La setmana passada, a part del mort, també n'hi havia una altra persona per sobredosis de droga. Aquesta setmana i la setmana passada també els funcionaris es queixen de les condicions i aquesta setmana s'ha produït també un tema molt fort a Quatre Camins. Conseller, què m'explicarà totes aquestes coses, més totes les dades que surt a l'informe de presons de l'any passat? Jo, evidentment, vostè em va demanar el que em va demanar la setmana passada, em consta, perquè m'han informat, evidentment, avui abans de venir a aquesta roda de premsa, que el Departament de Justícia havia contactat amb vostè. No, jo vaig contactar amb ell i m'ha dit que estic a la llista d'espera i que no sabran quan em donaran l'entrevista. Comprendrà que, deixi'm-li dir amb tota la cordialitat, i a mi m'expliquen que han parlat amb vostè, no sé si perquè vostè els ha trucat o ells amb vostè, el cas és que han parlat, tal com vostè corrobora, no? Comprendrà que si aprofita la roda de premsa per demanar cites, jo ja ho gestionaré. Jo aprofito qualsevol lloc per demanar una cosa que crec que parlem tant de transparència i de no amagar res. On està la transparència de presons, conseller? Per què s'amaguen dades? Per què no vol parlar el responsable? Amagar-se no s'amaga res. Estan en contacte amb vostè. No, home, no, escolti, estan en contacte amb vostè. No, jo estic en contacte amb ell, no és el mateix. D'acord. No és el mateix. Vostè està en contacte amb ells i estem al cap del carrer. Bueno, doncs jo cada setmana li preguntaré com tenir. Jo cada setmana li portaré les notes perquè jo no me les invento, dels sindicats. Cada setmana parlarem del tema. Cada setmana parlarem del tema. Com a típicoll, conseller, com a típicoll, la setmana que ve parlarem del govern. No sabria dir-li qui és típicoll de vostè i jo. Ah, no? És igual. Bueno, som els dos de la mateixa mida, no? Però és igual, jo som més petita que vostè. Vostè decideix. Vostè té tot el dret del món a preguntar el que cregui oportú. Clar, com a periodista tinc tot el... per donar la informació. No ha tingut mai cap restricció a poder fer les preguntes que consideri convenients i, evidentment, doncs, també li contesto d'acord amb la informació que disposo. I si cada setmana vol tractar d'això, doncs evidentment jo contestaré del que vostè em demani. Si no anirem a Europa, ara que estem parlant d'Europa, tindrem que anar a Europa a veure què passa, no? Amb les respostes. Sí, jo tinc dues preguntes, una pel conseller Puig. Voldria saber si coneix o fins a quin punt coneix